Com a present del 40 aniversari de la segregació de Deltebre, l'Ajuntament vol recuperar el format de fira multisectorial de Deltafira. Deltafira va anar caent, fins que es va convertir en una cercavila, en la banda davant, els polítics detrás, i arribaves aquí, feies un parlament i això era la festa de la segregació en algun acte més que hi havia pel mig. Quan vam entrar al govern municipal, que ja estava en reanimació assistida, no? És a dir, que estava ja en coma profund, doncs vam dir doncs anem a reanimar-ho. I l'any passat vam fer el primer intent, que va ser crear la mostra Mescla, però en Deltafira encara no vam engegar tota la part multisectorial l'altra vegada. Al recinte firal s'ubicaran els estants de la fira multisectorial i els de Mescla, la fira gastronòmica. Al mig hi haurà un espai de chill-out pel públic. L'objectiu és posar en comú els principals sectors econòmics del municipi, com l'agrari o el turístic. I tindre 19 empreses i 19 col·lectius, entre empreses i col·lectius, que hagin participat i s'hagin mostrat interessats, per a nosaltres és bastant gratificador, perquè crec que és una aposta una mica arriscada, perquè fer molts anys sense fer multisectorial i enguany tornar a admetre-ho. Els mateixos productors tindran als seus estants producte perquè la gent pugui tastar, hi haurà ponències, és a dir, que serà una fira molt dinàmica on el visitant pues, tindrà sempre moltes activitats a fer. Un dels plats forts de Mescla serà el show cooking amb les estrelles Michelin, Jeroni Castell, Fran López i Vicent Guimerà. A la plaça del 20 de maig, el dia de la segregació de Deltebre, l'Ajuntament ha organitzat un acte institucional amb la portaveu del govern, Neus Munté.